Acosta't al Cosca, les portes obertes de Jesuïtes Gràcia en format podcast. Capítol 2. Descobrint la nostra llar d'infants. Una llar per gaudir, aprendre, descobrir i imaginar. Doncs la nostra llar és una llar que és familiar i acollidora i que, tot i estar integrada dins d'una gran escola com és Jesuïtes Gràcia, té els seus propis espais i tant el ritme com els horaris estan adaptats a les necessitats dels més petits. Paola Nietschel, directora de la llar d'infants de Jesuïtes Gràcia Col·legi Cosca. És una llar que està formada per un equip d'educadores que acompanyen els infants i vetllen per un entorn segur i respectuós amb els diferents ritmes de desenvolupament. L'objectiu que ens proposem per aquest segon episodi és el de presentar la llar d'infants, donar a conèixer els espais que la conformen, els seus projectes i la metodologia amb la que es treballa amb la mateixa, contar què s'aprèn i com s'aprèn. L'educació és un projecte que compartim amb il·lusió i esforç amb mares i pares. L'equip d'educadors està a disposició de les famílies per a qualsevol tema i consulta relacionada amb el seu fill. Donem molta importància al fet que pares i educadors estiguin sempre en contacte mitjançant l'agenda escolar, les reunions de pares i les entrevistes personals. Aquesta comunicació és bàsica per ajudar a fer que el desenvolupament dels nens sigui coherent i adequat per a la seva edat. Principalment els oferim un clima proper, segur i de confiança, en el qual acompanyem tant els infants com a les seves famílies en el dia a dia i en el seu procés d'aprenentatge. Treballem conjuntament amb les famílies i mantenim una comunicació permanent i constant, ja sigui a les entrades i sortides, a les entrevistes personals o, si és necessari, per correu, per telèfon o per videoconferència. Els infants a la nostra llar troben un ambient càlid i acollidor, amb uns espais i recursos pensats en ells i per a ells, i adaptats a les seves necessitats, que els ajudarà a desenvolupar-se de forma integral. Els hàbits ajuden els nens a orientar-se, a estructurar-se i formar-se amb una autoimatge positiva que els dona seguretat i confiança. Tot plegat contribueix a la seva autonomia, la seva convivència i relació amb els altres i facilitar l'adquisició d'aprenentatges. Permeten aprendre d'una manera lúdica, interactiva i vivencial, posant en relació els nous descobriments amb experiències prèvies, afavorint l'autonomia, la col·laboració i acceptació dels altres, i l'ordre com a element de convivència i treball individual i col·laboratiu. Creiem que és fonamental en les primeres edats l'adquisició d'uns bons hàbits i unes bones rutines, i així aconseguir una bona autonomia personal. Aprenem a conèixer-nos a nosaltres mateixos, tot descobrint les nostres emocions, així com a comunicar-nos i expressar el que sentim, aprenem i vivim. A partir del nostre entorn i de les diverses oportunitats que aquest ens ofereix, desenvolupem la nostra curiositat i afavorim la creativitat i la imaginació. De les situacions que sorgeixen en el dia a dia amb els companys, anem treballant de forma natural els valors socials i de convivència, valors com el respecte, la tolerància o la solidaritat. Partim de l'alumne com el protagonista impulsor del seu propi aprenentatge. Això vol dir que és ell el que, motivat per l'entorn, interactua de forma espontània amb els seus iguals. Els nens i les nenes es descobreixen a ells mateixos i el seu entorn més proper a través del joc, l'observació i l'experimentació. El joc és la nostra principal eina d'aprenentatge. Els infants aprenen jugant. La nostra premissa és no ensenyar als infants tot allò que ells poden descobrir i aprendre per ells mateixos, ja que aquests aprenentatges resultaran molt més enriquidors i significatius. Acosta't al Cosca, les portes obertes de Jesuïtes Gràcia en format podcast. Pots obtenir més informació a la web cosca.fje.edu i també subscriure't a aquest canal a Google Podcast, Apple Podcast i Spotify.